Si vols, comencem amb un personatge que quasi no n'hem parlat, que és Alfons Maseres, i que jo no l'havia treballat, no l'he treballat prou, i vaig estar mirant la biografia que ha fet fa anys, la Montserrat Corretger, sobre l'Alfons Maseres, perquè tothom va dient que estava tan trist i tan no sé què i no sé quantes coses. Un drama, però és que... I ara la Iolanda ha trobat que no és veritat. Bé, hi ha una cosa que no és veritat, però que hi havia un drama, és que era un drama. Ells tenien un fill i una filla, els Maseres, i el fill es veu que era un objector de consciència avant la letra. Llavors, com que no volia anar a les files, el van enviar al front de l'Ebre. I ell feia de sanitari, era sanitari en el front, i el dia 10 de gener havien enviat una carta que els havia estat retornada posant mort, però no s'ho volien creure. Llavors, en el camió d'aquest dia, del dia 24, primer el Maseres anava a anar-se'n amb la seva filla i la mare va convèncer la filla perquè es quedés amb ella, o per si el fill els anava a trobar, estiguessin a Barcelona. Llavors, el Vangarel, aquí diu que va ser una cosa molt tensa, i segons la filla li va explicar a la Montserrat Corretger, no va ser una cosa tensa, una cosa és que estiguessin i que es van quedar allà dient-li adéu, i no és que l'arrenqués i se l'emportés. Llavors aquest senyor se'n va, arriba totes les vicissituds a tots, arriba a Tolosa i comença a investigar a veure si sap on està el seu fill. Li diuen que havia estat un dels camps de concentració, sembla que és el Barcaràs, i després, cap a l'agost, sap que no és veritat això, sinó que està mort, que havia mort a l'Ebre. I un que hi era li envia una carta i li explica com era un sanitari, hi havia una persona ferida, i 4 sanitaris se'n van per recollir-lo amb la camilla i explota un obús i se'l carreguen allà. A partir d'aquest moment el pobre Maseres ja no fa res de bo i fins a l'agost, de l'agost a l'octubre ja és mort, pobre. I tots els altres no ho explicava gaire les coses, perquè llavors tots sempre estan dient, amb aquella, sempre amb cara de pena, ell, i clar, és normal que tingués cara de pena, però com que es veu que era una persona molt tancada. És que hi havia uns quants, el Domènec Guansé es veu que sempre es queixava bastant, el Sebastià Gasch, moltíssim, i el Josep Maria Francesc. El francès estava a punt de dir ja. Que va escriure Memòries d'un cero a la izquierda. Aquest ja... Després hi ha el Vangarel, que ja n'hem parlat una mica d'ell. Sí, aquest, per exemple, família molt modesta, que va fer un esforç per portar-lo internat a Manlleu, després a les escoles franceses, i sempre tenia aquest esperit de superació. És ben bé un home del Poble Nou, ell volia ser escriptor, i sempre diuen a l'Oliver i així que era un home amb un gran sentit comercial. I a Xile se'n va sortir amb les sals de magnesi. El que passa que tenia una úlcera de duodè i patia molt. I a la institució feia treballs administratius, comptables, i traduïa Baudelaire, i posava molt d'esfici en esdevenir un escriptor. Sí. Després va acabar escrivint en castellà. El Domènec Guansé, que era de Tarragona, que és una persona... No, està com desdibuixat el Guansé, una mica. Era molt intel·ligent, escriu molt bé, era sobretot crític, té uns retrats literaris que diu abans d'ara que estan molt bé i amb molta perspicàcia psicològica.
sí. Però no va deixar com a novel·lista, no és gaire I conegut. càustic, molt càustic. Sí. I llavors, llegint totes aquestes produccions, veus també el caràcter de la persona. Que, per cert, la Rodoreda té una de les flors, diu, i no vull que em retratin, la flor. I jo pensava, bueno... Però després, rellegint els retrats del Guansé, dius, esclar, és que a mi tampoc m'agradaria que em retratessin. No. És com en català, quan diuen m'han pres el número o m'han ben retratat. Sí, m'han ben retratat, sí. Ostres, però tu Sí, t'imagines ser sí. una d'aquestes persones i que siguis, o sigui, que algú et descrigui les teves No. virtuts i també les falles. Que Escolta, tu, això no de cal. què van? Sí, no, fan por. Després hi ha el Sebastià Gasch, que te'l Sí. deixo tu. Sí, bé, mon bon Sebastià. El que passa és que llegeixes el Sebastià Gasch i les seves memòries és com un documental de tot. Sí. Aleshores, segons el senyor Cots, de la llibreria Documenta, em va dir que ell ja l'havia conegut perquè estava a la Galeria Gaspar un dia amb el seu pare i li va dir, diu, aquell senyor és el senyor Gasch. O sigui, jo vaig associar amb la idea del senyor Gasch. Bé, doncs aquest senyor Gasch es passa 4 o 5 dies menjant poc i a l'home és que ja l'han destruït. O sigui, sí que a Roissy i així es veu que ell té una falera quan falta per dinar i que ens donen per dinar i s'hi tornen a tocar carxofes i tal. Però això ho veus molt humà també en segons quines condicions. Sí. Però és que ell és tan diferent al nivell de document, de la seva escriptura, amb el que els altres expliquen del seu comportament, Sí. a quan era ell un crític d'art, de teatre, de circ, i són 3 nivells que això hi ha més d'un concepte de sèries, amb el seu barret, amb la seva admiració per París i la cultura francesa. Ell estava sempre amb aquesta dubte de si em quedo a França o torno. Siempre. Voy a hacer la última. Hay un personaje, el que más, mi descubrimiento, más tierno, Sebastián Gasch, una historia muy triste, aplastado totalmente por el tirano Navales. Pero ves, por ejemplo, Sebastián Gasch es un hombre, evidentemente muy denostado por Navales, pero que yo creo que al lector... pasa continuamente eso. Claro, al lector sí. Le resulta conmovedor y le parece... Claro, igual que que Pedrito, el amante Zamora, de Hoyos y Vinensi. Este hombre está intentando volver. Y Navales pues va con el palo y la zanahoria, ya te conseguiré los papeles, etc. Catalán suplicando papeles españoles. Esta es una escena que se repite durante toda la novela. Te quería preguntar por ella. Bueno, los catalanes, los polaquitos tienen mucha presencia en la novela. Efectivamente, como tú bien dices, hay muchísimos personajes catalanes. Es natural, puesto que el exilio que se produce a través de los Pirineos a comienzos del 39 con la caída de Cataluña, pues el 90% de la gente que cruza los Pirineos son catalanes, ¿no? Y hay muchos artistas catalanes viviendo en estos momentos en París y en otros lugares de Francia, pero bueno, yo aquí saco a los que están en París, ¿no? Vamos a ver, los catalanes que están en París, para no ser expulsados y para no ser devueltos a España, tienen que conseguir un permiso de residencia. Y para conseguir un permiso de residencia, con frecuencia necesitaban un aval del consulado español, ¿no? Y la verdad es que Roland, además de salvar muchos judíos, les proporciona muchas veces este aval a muchos exiliados. Esto también ya sé que es una cosa que hace romper los esquemas a la gente, pero los papeles de los expedientes policiales en los archivos de París cantan, ¿no? Y entonces se cuenta cómo Roland le ha conseguido a este señor papeles para que se pueda quedar en París. Esto es así, esto es un hecho. Esto, sin embargo, no exageremos, es decir, los catalanes tienen una conciencia de catalanidad acojonante. O sea, una de las cosas que se aprende cuando te sumerges en este mundo es cómo los catalanes desarrollan una hermandad especial, ¿no? Con esto no quiero decir que contemplen a los castellanos, como ellos decían, con malos ojos, ¿no? Sino que entre ellos se desarrolla una hermandad especial, ¿no? I després té una cosa, aquest home, que parla de la relació amb la seva mare amb una honestedat
que jo no l'he vist mai. O sigui, és que va morir la mare i ell com que se sent culpable d'algunes discussions que van tenir o de com la va tractar. I tractar amb una persona gran no és fàcil. I que ho escrigui, que se sent culpable, jo ho vaig trobar extraordinari. És molt interessant les seves memòries, està molt bé. L'Anna Murià era una escriptora que treballava al secretariat de la Institució de les Lletres Catalanes. Jo la vaig conèixer quan ja tenia 90 anys, quasi a punt de fer 90 anys. Que li vau fer un homenatge, no? Sí. I era una dona molt forta i molt lúcida i molt crítica. O sigui, ella sempre tenia el concepte del dubte molt clar. Me'n recordo que que havia publicat les cartes a la Mercè Rodoreda, de l'Anna Murià i la Mercè Rodoreda, havia decidit publicar-les i em va dir que no tenia clar si havia fet ben fet de si haver-les publicat. I vaig dir, home, és una manera de donar... Li vaig dir que sí, que és molt interessant i no sé què. I em va dir, no, és igual, ja ho sé, però no continuo sense estar-ne totalment segura d'haver-les publicat. Però, malgrat tot, les va publicar, o sigui que no es quedava en el dubte de què faig o deixo de fer, al final decidia una via, sabent que potser s'estava equivocant. I així anava avançant. Doncs l'Anna Murià és la persona que treballava al secretariat de la institució, que no se'n va amb el bibliobús perquè es queda per avisar els altres. I li havien dit si volien anar al bibliobús i ella va dir que no, que volia quedar-se per avisar tots els altres escriptors si volien marxar l'endemà. I jo crec que això és una mostra de valentia. Després, com que veu que hi ha lloc, doncs primer se'n va buscar els pares. El germà ja havia portat amb ell. I el germà escriu unes memòries molt interessants. I el pare fa un dietari que també és molt interessant. El pare Murià és tot un personatge i és un senyor que fa no sé quantes coses, des de director de cinema, la Margarita Xirgo, per allà dirigint-la. És allò que vas dir una vegada tu, que era un entrepreneur, i francament ho era molt curiós. I les seves memòries són molt interessants si veiem com veu els escriptors. Les memòries seves també estan escrites poc després de que passessin les coses. La seva visió dels escriptors no té res a veure entre ells. És una visió molt crua, podríem dir en alguns casos, o bastant crua. Sí. Bastant crítica. Sí, potser té molts atractius una sèrie sobre el tema aquest. Molts. El Pau Vila té un capítol interessant quan arribem al Mas Perxés. Com van aconseguir el passaport col·lectiu. És clar, perquè... Molt important el Pau Vila llavors. Sí, hi ha tota una sèrie de personatges que en algun moment determinant surten i fan, com parlem del Pompeu Fabra. El Pompeu Fabra també és, quan surten del Mas Perxés, és com si els acollís a tots. Sí. I després el Ramon Vinyes, segurament, que és el savi català del García Márquez, que surt en 100 años de soledad. Que se'n va anar a Colòmbia amb les plantetes. Sí. Però vaja, tota la generació escapçada, eh? Això sí, són tots escapçats. Perquè els que es queden aquí tampoc és que fessin gaire cosa de bo. No podien fer res, vull dir, és allò... És l'exili interior i l'exili exterior, perquè aquí no es podia escriure en català, i més aviat havies de fer veure que no havies fet res durant la República. Per arribar al blog dia a dia el que va passar del 20... La ruta de l'exili, dia a dia 70 anys després.
I poses 24 de gener i te'n vas cap aquí. Avui hem parlat d'aquests, els que van pujar. Imagina't, de Barcelona a Girona, aquí sobre, que el Magí arriba un moment que diu és que amb la pluja, la neu i el fred se't quedava tot encarcarat, les cames, Clar. tot, i aquí I la roba que portaven, que tampoc era com la roba que ara portem quan No. fa fred, del Decathlon, no. del Decathlon o del que sigui. Mhm. No, és molt diferent. Molt bé, doncs fins un altre capítol que anirem a veure i a Girona què passa, que és un desori. I molt bé el Quim Nadal, el llibre que ha tret, Sí. Runes flamejants, s'haurà de dir, els capítols que passin a Girona, perquè està molt bé el que ha fet el Quim Nadal, tots els textos que ha recollit. Molt bé? Adéu. Digue'ls adéu. Adéu.